Soc l'Esther Salut, soc la directora del MOPI de CAS i ara us explicaré una mica i us posaré en context una activitat que hem fet d'interioritat aquest any al MOPI. Aquest curs, una de les coses que volíem aconseguir era integrar dins de Pastoral i Formació Humana tot allò que fa referència al treball de la interioritat. La interioritat entesa com allò més profund de la persona, no? Com el coneixement d'un mateix. Creiem que el MOPI és fonamental començar a treballar, sobretot doncs, perquè encara al futur, en etapes posteriors, doncs se'ls demana als nens i les nenes que reflexionin i que creïn el seu propi projecte vital. Llavors, a nivell del MOPI, creiem que la interioritat és una gran aportació en aquest projecte vital. A inici de curs, parlant amb l'Òscar Fuentes, que és un jesuïta que s'ha incorporat nou aquí a l'escola, doncs, bueno, a partir d'una conversa informal, em va passar uns materials per treballar la interioritat. I a partir de la inspiració amb aquests materials, doncs, hem creat cada trimestre aproximadament entre 2 i 3 sessions d'interioritat a cadascun dels cursos del MOPI. A P3 hem començat amb coses molt bàsiques, coses molt de sentit, de començar a conèixer a un mateix, i a P4 i a P5, doncs, a part de continuar amb aquest treball personal, també l'hem extès cap als altres, no? Perquè bueno, la nostra filosofia és que la persona en si doncs, és molt important i té un pes molt important, però som persona amb els altres. Llavors, a partir de P4, doncs, hem començat a crear aquesta xarxa de ser persona, però ser amb els altres. I un exemple és l'activitat que us presentem a continuació. És una activitat feta a partir de la reflexió de les persones que ens estimen. No? Tota persona necessita amor, tota persona necessita sentir-se estimat, sentir-se valorat pels altres. Llavors vam començar a parlar de les persones que ens estimen. Qui són les persones que ens estimen? Qui són les persones a les que nosaltres estimem? Com els mostrem tot aquest efecte. I vam fer tot un llistat d'accions, doncs, de paraules, de sentiments, de frases que ens feien sentir bé i que demostraven tota aquesta estimació. I un cop fet això, ja vam passar a la petita proposta individual. Vam crear en paper d'embalar un cor gegant, un cor doncs, ple d'acolliment, no? Un cor capaç d'acollir tot el que ens aporten els infants. I cada nen i cada nena va escollir una paraula, un gest, alguna cosa que ell el feia sentir bé i que li transmetia molt d'amor. Ho van escriure en un paper i de forma conjunta vam omplir aquest gran cor. Aquesta és una de les propostes que hem fet d'interioritat al llarg del curs, en aquest cas a MOPI 4.